Creador, pare amorós, que ens has parlat de mil formes i en mil idiomes per mostrar-nos el teu fill. Ajudeu-nos a distingir la vostra veu. Déu buidat i encarnat en Jesús, fent-te un amb nosaltres en absoluta gràcia i misericòrdia. Ajuda'ns a viure, fent-nos un en tu, en plena comunió. Déu, que ets vida comunicada en el Sant Esperit, salvatge, indomable, inconforme amb la injustícia i a la vegada suau i consolador. Ajudeu-nos a respondre a la vostra crida, de tot cor, que puguem ser moguts pel vostre amor. Amén. Senyor sobirà nostre, que n'és de gloriós el teu nom per tota la terra. En el cel tens posada la teva majestat. Amb la paraula dels infants i dels nadons has assentat els fonaments d'un baluard contra els teus adversaris per fer callar el rebel i l'enemic. Quan miro al cel que han creat les teves mans, la lluna i els estels que hi has posat, jo dic, què és l'home perquè te'n recordis? Què és un mortal perquè el tinguis present? Gairebé n'has fet un déu, l'has coronat de glòria i dignitat, l'has fet rei de les coses creades, tot ho has posat sota els seus peus. Ramades de vedells i d'ovelles, fins i tot els animals feréstecs, l'ocell que va pel cel i els peixos del mar, i tot el que segueix els camins dels oceans. Senyor, sobirà nostre, que n'és de gloriós el teu nom per tota la terra. Thank you.
Al principi, Déu va crear el cel i la terra. La terra era caòtica i desolada. Les tenebres cobrien la superfície de l'oceà i l'esperit de Déu planava sobre les aigües. Déu digué que existeixi la llum, i la llum va existir. Déu veié que la llum era bona i separà la llum de les tenebres. Déu va donar a la llum el nom de dia i a les tenebres el de nit. Déu veié que tot el que havia fet era molt bo. Hi hagué un vespre i un matí, i fou el sisè dia. Així van quedar acabats el cel i la terra amb tots els seus estols. El setè dia, Déu havia acabat la seva obra. El dia setè, doncs, va reposar de tota l'obra que havia fet. Déu va beneir el dia setè i en va fer un dia sagrat, perquè aquell dia reposà de la seva obra creadora. Així foren els orígens del cel i de la terra quan van ser creats. Finalment, germans, estigueu contents, enrobestiu-vos, exulteu-vos, tingueu uns mateixos sentiments, viviu en pau, i el Déu de l'amor i de la pau serà amb vosaltres. Saludeu-vos els uns als altres amb el bes de pau. Us saluda tot el poble sant. Que la gràcia de Jesucrist, el Senyor, l'amor de Déu i la comunió de l'Esperit Sant siguin amb tots vosaltres. Amén. Els 11 deixebles se n'anaren a Galilea, a la muntanya que Jesús els havia indicat. En veure'l, el van adorar. Abans, però, havien dubtat. Jesús s'acostà i els va dir: «He rebut plena autoritat al cel i a la terra. Aneu, doncs, a tots els pobles i feu-los deixebles meus, batejant-los en el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant, i ensenyant-los a guardar tot allò que us he manat. Jo sóc amb vosaltres dia rere dia, fins a la fi del món». Que Déu Pare ens porti la seva paraula i que, inspirats per l'Esperit, la puguem encarnar com el seu fill, el nostre Senyor Jesucrist. Amén. Déu veié que tot el que havia fet era molt bo. On està la bondat del món? Crec que si mirem al nostre voltant podem arribar a la conclusió que l'ésser humà se l'ha carregat. Cadascú en la nostra mesura hem anat matant aquesta bondat que impregnava tot el que Déu havia fet. Totes i tots en som responsables, perquè és molt fàcil mirar a l'altre cantó del mal i dir: «Això mata la bondat». És molt senzill escoltar els crispadors polítics i dir: «Això mata la bondat». Però és molt més difícil reconèixer que totes i tots, amb els nostres actes, hem fet petites punyalades que han assassinat tot allò de bo que Déu havia fet. Avui és diumenge de Trinitat, després de la memòria de la passió, de l'esperança, de la resurrecció i de l'alegria de Pentecosta. Avui el cristianisme celebra el Déu Tri, un Déu que s'ha donat a conèixer en el seu amor i la seva bondat. Però què significa que Déu és bo? I més encara, què significa que allò que fa
és bo. Massa vegades entenem la bondat com quelcom que amara les accions i els sentiments d'algú, siguin de Déu o d'una persona. Però aquesta definició de la bondat requereix d'un altre, d'un receptor de l'actitud, un destinatari de les bones accions i els bons sentiments. La bondat, doncs, solament podria existir si hi ha un altre sobre qui posar-la en pràctica. Per tant, Déu no podria ser bo si no existís la creació, i això podria suposar una aberració teològica. Segurament el problema radica en que massa vegades entenem la bondat com una qualitat moral. I sabeu, una bondat moral pot ser una maldat ètica. Deixeu-me que us posi un exemple. Un amo d'esclaus que els tractés bé, que no els hi donés pallisses, podria ser moralment bo, però seria èticament dolent pel simple fet de tenir esclaus. I és que la moralitat i l'ètica no són el mateix. La moral és contextual, té un temps i un espai. Així doncs, l'esclavitud era legal i moralment acceptable en el segle XIX, però això no li confereix un estatus de bondat ètica, perquè èticament posseir algú és una aberració. Per tant, quan parlem de bondat i sobretot de la bondat de Déu, haurem d'anar molt en compte de no confondre-la amb una bondat moral, perquè Déu no és moral. Ell és èticament bo. Aquesta bondat ètica, doncs, no es limita a accions i sentiments vers els altres, sinó que té una profunditat molt més gran. La bondat ètica que trobem al text bíblic, i sobretot quan aquest es refereix a Déu, esdevé un estatus que abasta tot allò que és agradable i satisfactori, però també tot allò que és recte, veritable i útil, allò que és totalment correcte. La bondat de Déu no és una aptitud. La seva bondat és la seva perfecció orientada, com veiem en el text del Gènesis, cap a la vida. La seva bondat diu una paraula en l'esperit i crea un espai fet, ben fet, perquè existeixi la vida, la bona vida. Però com dèiem al principi, si mirem al nostre voltant, ens adonem que aquesta bondat l'hem anat assassinant a poc a poc. El nostre món ja no és un lloc orientat perquè existeixi la vida. Les nostres societats no són espais correctes ni perfectes perquè es desenvolupi la vida. La desigualtat, l'opressió, fins i tot les terribles bondats morals d'allò que és socialment correcte, han anat construint un espai de mort per a masses persones. El racisme, la pobresa, la homofòbia, el patriarcat, la moralitat normativa. On és la veritable bondat? Avui és diumenge de Trinitat i dins d'aquesta celebració meditem sobre la bondat de Déu. Però si ho fem, haurem de mirar en quin sentit la història de la salvació ens acosta a aquesta ètica de bondat veritable que es va manifestar en Jesús. Perquè el que ens explica la història del Fill de Déu és que ell portà la bondat enmig d'un món de mort, una bondat que supera la legalitat normativa moral per esdevenir veritable justícia, que treballa per fer florir allò que havia de ser. I aquesta bondat que es manifesta en Jesús ve impulsada per l'Esperit, defensor, consolador i força
que crea nova vida, vida veritable. I després de Pentecosta, aquest esperit s'ha manifestat en la comunitat de seguidors i seguidores de Jesús. Per tant, la comunitat del poble de Déu ha sigut empoderada per ser bondat enmig d'aquest món de mort, encara que haurem de reconèixer que no sempre ens surt del tot bé. El text de la Gran Comissió de Mateu és sorprenent en dos petits aspectes. El primer és que aquells que són comissionats són incomplets. No són 12, com havien de ser. Són 11. I alhora, aquells que adoren a Jesús també dubten. I aquesta comunitat, amb faltes i amarrades, a aquesta comunitat arriba la promesa de Jesús. Jo sóc amb vosaltres, dia rere dia, fins a la fi del món. La promesa de que Jesús seguirà sent Emmanuel, Déu amb nosaltres, esdevé la perfecció de la bondat divina, que no solament ens capacita per entendre i poder portar a terme la seva bondat, sinó que ens promet que ens acompanya en el camí. Com a poble de Déu hem sigut abraçats en la comunitat trinitària de l'amor, on Pare, Fill i Esperit conviuen en bondat. Una bondat que és perfecció de vida, però també benignitat i gràcia. Per això, des de les nostres imperfeccions, som cridats a viure-la, sense retrets, perseguint-la constantment. Som cridats a deixar enrere les moralitats passatgeres per abraçar la veritable ètica de la vida, que busca sempre el veritable món de Déu per totes i tots. La Trinitat significa comunitat d'amor i bondat. I ara nosaltres també vivim dins d'ella. I per això hem de buscar i construir la nostra realitat en allò que Déu volia, en allò que havia de ser bo. I si la tasca és difícil, la bondat de Déu ens impulsarà. I si de vegades no sabem cap on tirar, l'esperit ens inspirarà. I si dubtem, Jesús serà amb nosaltres. Sabem que Déu és bo. Ho és en perfecció, justícia, gràcia i misericòrdia. I aquest Déu és el que ens acompanya per portar bondat arreu. Amén. Confesso que, malgrat els meus dubtes, crec en la bondat de Déu. Confesso que, malgrat les meves limitacions, crec en l'amor de Déu. Confesso que, quan he fallat, ell m'ha acollit en els seus braços per guarir les ferides, per tancar les cicatrius. I confesso la meva fe imperfecta, perquè en Jesús he rebut la gràcia de ser estimada,
i en l'esperit la força per tornar a aixecar-me. Crec en el Déu Trí, pare i mare amorosa que guarda la meva vida sota la seva mirada, perquè el fill m'ha mostrat la seva gran bondat i en l'esperit he nascut a una nova vida. I si les meves paraules o si el meu coneixement és limitat per abastar tot el que ell és, i si de vegades els meus fets o la meva boca no el proclama, i si en les meves passes vacil·lants erro el camí, sempre i en tot moment confio en la seva presència, que s'explica, que redreça i que perdona. Confesso que crec que Déu és amor i bondat per la seva creació, i que abraçats a ell seguirem el camí que porta la vida. Amén. Déu suau, a prop meu, fes-me costat amb el teu amor. Aporta'm força quan em sento feble. Dóna'm valor quan em sento desesperat. Porta'm la pau quan tinc por. Jesús sanador, sigues el meu company a través del meu dolor. Agafa'm la mà a través del meu patiment. Camina al meu costat per sostenir-me, davant meu per guiar-me, darrere meu perquè no caigui. Esperit compassiu, fes-me saber la teva crida. Inspira'm a compartir la vostra passió, la vostra saviesa, la vostra justícia, per portar curació al nostre món. Amén. Thank you.
la bondat de Déu es manifesti en les vostres vides, guarint i perfeccionant. Que la seva presència sigui baluard i el seu consol fortalesa. I que la gràcia de Jesucrist el Senyor, l'amor de Déu i la comunió de l'Esperit Sant sigui amb tots vosaltres. Amén.